La Biblioteca de Ripoll acull una exposició ben especial aquest mes de gener. Es tracta de Familiart, una mostra artística formada per les obres de diferents membres de la família Ullastres Palou. S'hi poden observar tècniques com l'ecoprint, l'acrílic, el pastel. Tot va començar quan durant el confinament la Maria Palou va començar a pintar. Jo vaig començar a pintar i em varen anar animant totes les meves filles, comprant-me teles i pintures i fins que he arribat a l'exposició. Ella té 84 anys, ha començat ara, no havia pintat mai. Sí. Ha començat ara i jo quan vaig veure tot això, dic, per motivar-la, farem una exposició. Però a ella li feia una mica de basarda i vaig dir, doncs, tu tranquil·la que nosaltres ja hi serem. I tota la família, hasta el nen, que té 5 anyets, ja ha fet l'exposició aquí fora. Així doncs, s'hi van sumar la Dolors Ullastres Palou, l'Helena Ullastres Palou, l'Alicia Rivero Ullastres, l'Aida Carrillo Ullastres i en Guillem Ariño Carrillo, qui presenta una reinterpretació de quadres de pintors ben reconeguts, un escalf familiar que es pot gaudir a l'exposició. Ara la Maria assegura que continuarà pintant perquè s'ha convertit en la seva gran passió. Mira, jo ja tinc un altre quadre començat, perquè com que m'agrada, quan tinc temps lliure ho faig i m'agrada i disfruto i em passo les hores en allà que no me'n dono compte. L'exposició Familiart es podrà veure a la Biblioteca Lambert Mata fins al 31 de gener. Tot aquell interessat en adquirir un dels quadres de Maria Palou pot fer-ho pagant els diners que en consideri, uns diners que aniran destinats a alguna de les entitats del Ripollès. I per motivar-la...